El pont de Llierca acaba el seu rentat de cara. La infraestructura és un dels monuments més característics de l'Alta Garrotxa, però necessitava una restauració. Durant aquest 2017, Tortellà ja ha dut a terme diferents actuacions i ara està executant la darrera fase de les obres. Per una banda, retira la vegetació que malmet el pont de pedra i repara les esquerdes ocasionades. D'altra banda, millora els accessos de la zona sud, després de solucionar el pas nord per arribar fins al riu. Era un perill la manera d'accedir al riu i d'aquesta manera evitem els riscos que suposava a l'estiu a la massificació que tenim de gent. I el pont, això sí, el pont per nosaltres és el que tu comentes, no? Era bàsic, sobretot el regenerar tot el que s'havia fet malbé durant tants i tants i tants anys. Mai s'havia fet una actuació al pont i crec que era necessari. La segona fase culminarà les obres del pont, s'acabarà aquest mateix novembre i té un cost que ronda els 20.000 euros, amb una nombrosa aportació del Departament de Presidència i el Servei de Monuments de la Diputació de Girona. Però al revés de la reforma plantejada en un inici, no inclou l'aixecament del nivell de les baranes per travessar el pont. El Servei de Monuments ha descartat incloure cap element que distorsioni la infraestructura original. Nosaltres vam plantejar a Monuments, o sigui, que si podíem posar una barana per evitar possibles problemes, responsabilitat de que algú pogués caure, no? Ens van dir que no és possible, les baranes no es poden posar al pont i, bueno, l'únic que podem fer és posar cartells d'advertència a la gent de que és perillós, de que els nanos no puguin venir sols i que està prohibit tirar-se. Després d'aquesta millora, l'Ajuntament de Tortellà té previst actuar en els propers anys en el camí que va del municipi fins al pont de Llierca.